Els propietaris de bars i terrasses de Barcelona han rebut amb reticències l'aplicació de la nova normativa que regula aspectes com la disposició de taules a l'exterior o els tancaments sobre la vorera. L'ordenança està en vigor des de principis d'any, però no ha estat fins ara, en plena temporada d'estiu, quan s'ha començat a notar de forma efectiva amb expedients i també amb ordres de retirada. En una de les terrasses afectades, al carrer Mandri de Barcelona, hi ha Jordi Gil. Jordi, quines són els locals, les terrasses que estan afectats per aquesta nova normativa? Locals de carrers i de zones allunyades dels punts turístics de la ciutat. Per exemple, la Diagonal, Passeig de Gràcia o Rambla Catalunya tenen la seva pròpia normativa, però en canvi aquesta sí que afecta a locals com aquí al carrer Mandri, on ara ens trobem. Per exemple, aquesta terrassa d'aquest local té ara mateix 10 taules i amb la nova normativa passarà a tenir-ne només 4, amb la qual cosa els propietaris es queixen i molt sobre la pèrdua que pot arribar a ocasionar-los. Són locals com aquests, aquí en aquest carrer, i també molts altres que pateixen aquesta situació. Des de que va entrar en vigor aquesta normativa, 844 ordres de retirada parcial d'una part de la terrassa o total ja s'han efectuat. 21 terrasses ja s'han tancat i es calcula també que més o menys uns 250 locals no es poden adaptar a la nova normativa, als nous requisits, per tant també hauran d'acabar tancant la seva terrassa perquè no poden respectar les distàncies i el que se'ls demana amb aquesta nova normativa. Hem volgut a TV3 intentar esbrinar com ho viuen alguns d'aquests casos afectats. En aquest bar tenen 3 taules a la terrassa, paguen 500 euros anuals per tenir-les i ara n'han de treure una. Esta nueva norma nos perjudica fundamentalmente porque a menos mesas y menos sillas, menos gente en la terraza y menos vamos a trabajar, teniendo que pagar lo mismo. Es que a mí en ningún momento me han dicho que voy a tener que pagar menos de terraza. La normativa regula la distància que hi ha d'haver entre les terrasses i el mobiliari urbà. Obliga, per exemple, a deixar una distància mínima d'1,80 m entre la façana del bar i la terrassa. El Santiago ens ensenya que per això ha hagut de retirar les 6 taules que tenia a la vorera del carrer Malats. Ara s'ha de conformar amb les 5 que li queden a la Meridiana i assegura que això l'ha fet prescindir de 2 treballadors. Són 23 anys. Jo no dic que no vigilin i si verdaderament molesta treguin alguna, però no afonsin a la gent, no afonsin. Des que el gener va entrar en vigor la normativa s'han inspeccionat més de 4.000 locals i a 1.169 se'ls ha obert un expedient sancionador. En molt pocs anys, la llei antitabac hi va contribuir de forma determinant, les terrasses han passat de ser una activitat auxiliar a una activitat principal. El 40% de la nostra facturació està vinculada directament a la terrassa. El gremi demana una moratòria per repensar la normativa. Des de l'Ajuntament estan d'acord a revisar-la, però no poden aplicar una moratòria perquè l'ordenança que s'han trobat damunt la taula ho prohibeix expressament. Per tant, nosaltres apel·larem a la responsabilitat de tots els grups municipals per impulsar el més aviat possible aquesta modificació de l'ordenança i que tothom ens ajudi a treballar-la i, per tant, que no haguem d'estar 6 mesos fent aquesta modificació, que ho fem amb el termini menys ampli possible. Una vintena de bars ja han hagut de retirar totalment o parcialment les terrasses. Tot seguit sabrem com ha quedat